Bona nit a tothom i benvinguts al Museu d'Arqueologia de Catalunya. Avui tenim una conferència que ens parlarà de l'alimentació en el paleolític i ens ho fan també dues persones que han escrit recentment aquest llibre, que és el de paleoreceptes, que no és que tingui res a veure amb la dieta paleolítica, i això ja suposo que us ho explicaran, però bueno, és un tema que acaba sent d'interès perquè una mica suposo que també l'alimentació ens ha contribuït i la cuina ha contribuït a fer-nos humans, vull dir que és un tema interessant. Sabeu que tot això es fa en el marc de l'exposició al geni culinari, que vam inaugurar a finals de març, no? I que aquesta exposició planteja dos temes bàsicament. Un és que bona part de les innovacions tant tecnològiques com de receptes com d'elements culinaris es produeixen a la prehistòria, i un altre és aquesta dicotomia entre innovació i tradició. Per tant, el discurs una mica del comissari, que és en Lluís García, era que tota innovació pot esdevenir tradició i tota tradició en un moment ha sigut innovació. I una mica en base en aquests dos eixos de tradició i innovació per una banda, i que aquestes innovacions determinen la cuina, es va fer l'exposició. A partir d'aquí hem anat fent tot un seguit de conferències i actes al voltant de l'exposició. Hem fet tallers d'alimentació que ens ha fet Arqueolític, vam fer un taller per fer sopa en còdols roents, que jo crec que va ser un taller força interessant, veure com en roques, en pedres roents, aconseguíem fer bullir 20 litres d'aigua, vull dir que era una aportació interessantíssima, no? Després vam fer un taller de galetes també prehistòriques. L'altre dia vam fer un taller d'escorxar un senglar en eines de sílex, també una experiència altament interessant. I la setmana que ve hi ha un taller sobre com fer foc. Per tant, tindríem tot aquest ventall d'activitats. També ho hem acompanyat en dos sopars que han dit sopars en geni, que bàsicament han sigut uns sopars que la receptària ho ha preparat la Fundació Lícia, i després la cuina l'ha fet l'Ada Parellada. També jo crec que ha estat una experiència també molt interessant. Tots els elements que s'han cuinat són elements que ja existien a la prehistòria i no ha tingut afegitons, d'alguna manera. També vam fer això sí una mica l'anècdota aquesta de que en comptes de ganivet hi havia una làmina de sílex per menjar, perquè la gent pogués experimentar que una làmina de sílex talla tant com un ganivet. Vull dir, després també hem tingut dos triàlegs en els quals hi ha hagut sempre un xef, hi ha hagut un antropòleg i un arqueòleg que han debatut sobre cuina. Una es va debatre sobre la dieta paleolítica i l'altra sobre el veganisme, no? Vull dir que s'han anat tractant el veganisme i també l'ètica en la cuina. Vull dir que s'han anat tractant diferents temes, i després també hi ha hagut una sèrie de conferències en les que va haver-hi una conferència del comissari de l'exposició, que el senyor Lluís García. També va haver-hi una conferència del director de la Fundació Lícia, també força interessant, que era la pregunta si cuinar ens fa humans. Vull dir que també era una pregunta interessant, una mica les aportacions també van ser interessants. I avui tenim aquesta darrera de l'alimentació, i tenim aquí la Maria Àngels Torres i també la Cinta Bellmunt, que ara m'equivocava, i l'Eudald Carbonell. Jo bàsicament el que conec i tothom coneix és l'Eudald Carbonell, de trajectòria en el món del paleolític i de la recerca, és d'una llarga trajectòria, un dels codirectors de les excavacions d'Atapuerca, excavacions que han transformat tota la visió del paleolític i dels orígens de l'home a Europa, també creador de l'Institut de Paleoecologia Humana i Social ubicat a Tarragona. Vull dir que també ha sigut un dels instituts de recerca una mica
puntes de llança de tota la recerca o la punta de llança bàsica de la recerca en paleolítica a casa nostra. Per tant, el seu bagatge és important. Vull dir que, i evidentment les seves recerques s'estenen a Ucraïna, s'estenen a l'Àfrica, s'estenen una mica també a l'Àsia. Vull dir que és una persona amb un bagatge important i que certament en els temes de la cuina, juntament amb la Cinta, hi han entrat profundament. No? Per tant, jo crec que una mica la seva presència per tots aquests condicionants era pràcticament obligatòria. I jo ja per la meva part no us diria res més, sinó deixeu-vos en molt bones mans, que són les mans de la Cinta i de l'Ou del Carbonell. Com vulgueu. Moltes gràcies, Manel, director. Molt agraït per poder estar aquí i discutir amb vosaltres i començant per una qüestió que em feien molt curiosa, no? Els periodistes em deien, com és que feies, que treballeu amb la cuina? I dic, és obvi que l'alimentació és la base fonamental de l'evolució, no dels humans, sinó de tots els organismes del planeta. I per tant, si nosaltres, els arqueòlegs i antropòlegs... Què? Se sent? Ah, se sent? Se sent? Clar, si nosaltres, els antropòlegs, els arqueòlegs, els paleontòlegs, tota la gent que treballem de forma interdisciplinar, no ens ocupem de l'alimentació, qui és que estudiarà la base de la regulació de l'energia entre els organismes vius i el propi entorn? Per tant, no és casual de que avui faci una petita reflexió amb vosaltres i després podem, de mitja horeta, sobre temes que a mi m'han preocupat, he intentat ordenar-los per discutir-los i després que cadascú pugui dir la seva sobre una qüestió tan important com és l'alimentació i l'evolució. Perquè és veritat, el que he dit abans el Manel, l'alimentació i l'evolució estan estretament lligades. I estan estretament lligades, òbviament, el tipus d'alimentació i la recerca. Se sent poc, se sent poc. Així és. És que s'ha de dir que pratiquem menjar un micro. I com a conseqüència, clar, quan es parla de l'alimentació paleolítica, hem de tenir en compte que l'alimentació està lligada a com es relacionen els humans en el seu entorn. És a dir, està lligada al llenguatge, està lligada al foc, està lligada a les eines, està lligada a totes les qüestions que ens interessen en els arqueòlegs, en els paleontòlegs i, per descomptat, en els antropòlegs. Aquesta és la qüestió bàsica per la que avui estic fent aquesta petita presentació. Clar, ens preguntareu com podem saber l'alimentació, els nutrients, com s'ha produït l'evolució de la menja en els humans. Llavors, nosaltres hem de partir, òbviament, sempre de les dades empíriques. Això no és una qüestió filosòfica, és una qüestió que es basa, òbviament, en les proves que hem pogut extreure dels fòssils i dels entorns on apareixen aquests fòssils. També del coneixement actual, o l'actualisme, i del coneixement comparatiu amb altres espècies, sobretot les coses etològiques, veient com mengen altres tipus d'animals semblants a nosaltres. Per tant, proves químiques, proves físiques, proves etològiques i proves etnogràfiques són les que ens permeten fer aquest disseny de funcionament de l'alimentació al llarg d'aquest gran període que dura prop de 3 milions i mig d'anys en l'evolució, que és l'evolució humana del que anomenem paleolític, aquest període anomenat així. Jo no diria període paleolític, diria el 99% del període evolutiu dels humans. Efectivament, gràcies als components químics, com els isòtops estables del nitrogen, o carbó 12, 13, etc., els elements traça, podem saber que aquests elements s'amagatzemen en forma d'informació a les dents o s'amagatzemen en els entorns on trobem els fòssils, ens donen una gran capacitat de saber quin medi hi havia i les plantes i els animals que vivien en aquest medi i com aquesta memòria del sistema es reflexa a l'anatomia, a l'estructura anatòmica dels humans, a l'oxigen, 16-18, etc. Una forma de saber quina alimentació
durant l'evolució humana històrica hi havia hagut. Bé, els físics. Els físics són les marques que trobem sobre els ossos de tall, amb els ganivets, estava comentant abans el Manel, no? Quan fas un tall per treure, per esquarterar un animal, doncs pots deixar una marca, i aquesta marca t'està indicant que l'animal ha estat esquarterat per un ser humà, perquè no hi ha cap altres animals que es dediquin a esquarterar i a fer amb eines els animals caçats. Trobaràs ossos petats amb una intencionalitat determinada, tampoc hi ha cap animal que peti els ossos amb aquesta intencionalitat i deixi unes marques clares de fractura intencional. Et trobaràs en formacions nodulars en les dents, que et permetran saber quins bacteris han produït transformacions i sabeixis exactament quina alimentació a través de l'estudi de la hidroxipatita de les dents. I et trobaràs, per exemple, això és molt interessant, amb els copròlits. Són les defecacions fossilitzades que contenen tot el que ha metabolitzat un organisme. Bé, això són les proves físiques d'aquesta qüestió. Però importants les etològiques. Per què les etològiques? Les etològiques són molt importants perquè la comparació amb el que mengen primats cosins nostres, el ximpanzé, el goril·la, en fi, tots els primats vius actuals que es conserven en llibertat i també en els zoològics ens indiquen quin tipus d'alimentació tenen i com varia aquesta alimentació i també la seva estructura anatòmica i la podem comparar tant el tamany del cervell com el tipus de dentició, com s'ha desenvolupat. Els etnogràfics, evidentment, això he tingut ocasió de veure-ho jo amb els meus viatges, doncs, com mengen els caçadors-recol·lectors que encara sobreviuen en el planeta, observant què mengen, podem saber, doncs, per comparació, què podien menjar els caçadors-recol·lectors a la prehistòria. Per tant, això són els quatre eixos empírics sobre què ens podem basar per entendre l'alimentació i la seva evolució a nivell històric. Jo parlaré breument d'eines, dentició, cervell, consum de la carn, consum de fruites, i consum de fulles i consum de tiges, del consum comunitari, com el consum comunitari socialitza l'alimentació i la fa cada vegada més humana, a diferència d'altres primats, la caça com a forma d'aliances, que és compartida amb altres primats, el foc i el llenguatge, i tot això conforma tot el que és, o què menjaven, com menjaven i en quin context menjaven els caçadors-recol·lectors que estem explicant de la prehistòria. Jo volia la part d'històrica, volia quatre períodes fonamentals en l'evolució de l'alimentació en homínida i llavors humana. Primer, els nostres avantpassats, els recol·lectors frugívors i folívors, que menjaven fruites i que menjaven bàsicament fulles i tiges. Això seria, diguem, els orígens de la nostra alimentació abans que esdevinguéssim humans. Volia una segona part que serien els recol·lectors omnívors asimètrics, que menjaven moltes més fulles, tiges, fruites, etc., que animals invertebrats o petits vertebrats. Una tercera fase volia els caçadors-recol·lectors sense foc i per acabar, com que només parlo de paleolític, els caçadors-recol·lectors amb foc. I penso que aquests quatre períodes podrien representar, per entendre's aquí, a grans trets, com s'ha produït l'evolució en l'alimentació humana. I jo penso que és així. Aquesta primera fase, doncs, podríem dir entre els 8 milions d'anys i els 4 milions d'anys, una sèrie de primats no humans, els nostres avantpassats, o lligats als avantpassats com el Chachelanthropus, el Rorintogeniensis, o l'Australopithec Ramidus, vivien en unes condicions de bosc, unes condicions que hi havia una gran explotació frugívora i folívora. Aquest seria, és a dir, el món dels arbres, el món del bosc, els mons
tancats, més que els mons oberts, etc. Cap als 4 milions d'anys, aquests folívors i frugívors, que especialitzats, no omnívors, perquè dona pas a aquests omnívors asimètrics. Si és d'aquesta manera, els australopitecs, parantrops, quan comencen, comencem a veure aquest consum que barregen plantes, tot tipus tiges, també llavors, fruits, i ja comencem a veure invertebrats, com esteu veient, consum de termites, consum d'animals sense esquelet, i hi ha algunes formes determinades ja de carronyerisme, d'utilització de proteïna de la carn d'animals morts, a través d'espantar els animals caçadors i copiar l'alimentació carnívora quan ja ens obrim cap a les sabanes. Una segona part d'aquesta evolució ja serien els consumidors de vertebrats. Vertebrats morts, com repeteixo, sense cacera, sinó morts bàsicament com a conseqüència d'un aprofitament d'animals morts a punt de morir o ferits i que poden tenir accés a la seva matança. I això seria ja un consum que començaria cap als 3 milions d'anys, o 3 i pico milions d'anys, i aquí ja hi haurien les nostres l'Homo habilis, l'Homo rudolfensis, totes les espècies del gènere Homo que coneixem. Ja cap a 2 milions d'anys ja comencem a veure el pas de la cacera d'animals de petits formats a grans formats. Aquí trobem ja 1,5 milió, 1,8 milió, hi ha caceres d'animals de gran format. Òbviament, primer, segurament, animals en condicions d'una situació de salut extrema, fàcils, però ja parlem d'elefants, parlem de rinocerons, parlem d'animals de més gran format que hi ha a l'entorn. Estem parlant també de carnívors, cacera de lleons, etc. Hi ha altres tipus d'animals. Que això, l'Homo erectus, ja ho desenvolupa gràcies a la millora de la tecnologia. És a dir, la tecnologia emergeix amb el nostre gènere fa 3,5 milions d'anys, aproximadament, i a partir d'aquí això es va perfeccionant i es va organitzant cada vegada més. Fins a aquesta fase ja final, on hi ha les caces col·lectives, fa 1 milió d'anys, i l'emergència del foc condicionen la forma d'estructurar-se, però també condicionen la forma d'elaboració dels aliments. I finalment, els caçadors-recol·lectors que ja socialitzen el foc, com els neandertals, que el foc l'utilitzen contínuament per portar a terme les seves activitats. Això seria, en aquest tercer bloc, tot com jo penso que es produeix tota aquesta evolució. Jo faré, dels apartats que us he dit, per simplificar, però per anar a la moll de l'os, qüestions empíriques que coneixem. Consum. Quan parlem de consum, ja us ho he dit, consum de plantes bàsicament primer és el consum, perquè parlem de consum de plantes, el consum de tiges, el consum de fulles, el consum de fruits, que s'amplia amb llavors, nous, elements amb cloves, etc., que són els que modifiquen ja molt la forma del nostre esquelet facial, junt bàsicament amb les eines que emergeixen fa 3,5 milions d'anys, fins que se socialitzen cap a 2,5, fan el que l'esforç mastegador o maxil·lar i, per tant, les sèries dentals puguin anar evolucionant perquè requereix molt menys esforç. L'alimentació, a l'incorporar la carn, permet que amb menys esforç puguis menjar, tinguis que triturar menys, menjar menys temps. Tot això fa que es pugui recomposar tot l'esquelet facial i la dentició, a la vegada que, com sabeu, les hipòtesis de la Leslie Aello i de Weller fa que puguem dedicar molta part d'aquestes proteïnes a l'alimentació, a l'energia del cervell per la disminució ràpida del tamany de l'aparell digestiu i dels budells. És a dir, l'esforç que necessites per mantenir un herbívor necessita un tractament per poder ser capaç de metabolitzar, capaç de treure els nutrients amb un aparell digestiu complicat, llarg, i els budells, això es pot suprimir, per tant, permet ja un creixement del nostre propi cervell. Tot això és molt important perquè el fet que disminueixi
augmenti un 17% l'eficiència amb la masticació, amb el mastegar, fa que ràpidament això seleccioni els homínids que són capaços d'assimilar aquests processos i siguin seleccionats per poder funcionar. Per tant, fixeu-vos en la relació que té tot, no? El creixement del cervell, la reestructuració facial a través de la dentació i del tipus de menja i, com a conseqüència, l'evolució de tot aquest procés. Vale. Fixeu-vos, les dents són eines. Fins als neandertals utilitzen i fins a cultures modernes les dents com la tercera mà, això hem publicat alguna cosa de neandertals, i l'altra mà per poder tallar, per poder ingerir fragments més petits i, per tant, de disposar de menys esforç de mastegament. Sense eines, probablement el nostre cervell no hagués crescut. Això és molt important de discutir. Parlem del nostre cas, parlem dels vertebrats i, curiosament, dels primats humans. Les eines. Les eines tenen aquest factor que incrementen la capacitat de regular energia d'un mitjà amb menys esforç i tenen accés a parts dels teixits, de les proteïnes dels animals, perquè, com sabeu, els animals necessitem per la construcció de proteïna, per descomptat la proteïna, necessitem per la construcció de les dents, per la construcció dels ossos, doncs, els carbonats i els fosfats, i per tenir energia, doncs, necessitem carbohidrats, sucres, midons que permeten donar energia a l'organisme perquè funcioni tot el sistema viu. Tot això és el que després queda com a memòria del sistema en els ossos i nosaltres podem estudiar a través de diferents tècniques. Què incorpora? Que incorporar la carn és incorporar el món animal, no el món vegetal. El món animal és un món molt gran, divers, que fa que es puguin produir aquests canvis en l'evolució. Per tant, eines, dentició, cervell i carn tenen una correlació molt important. I tu preguntes, deies abans, efectivament, menjar el tipus de nutrients que mengem i elaborar aquests tipus de nutrients a través d'una obtenció complicada d'una cadena molt llarga ens fa humans. Sí, és una part d'aquest procés d'humanització. Però, probablement, cap a un milió d'anys és el foc el que fa que això evolucioni molt més ràpidament. Les gens pensen que bàsicament el foc és important perquè couen els aliments. No, fonamentalment el foc és important perquè ajuda a menjar els aliments de forma conjunta, intergeneracional. I aquest conjunt de coses fa que el llenguatge es pugui desenvolupar i, per tant, es pugui desenvolupar les formes que tenim de menjar. Perquè s'ha de caçar per aliances i es menja de forma comunitària. Això fa créixer la capacitat de resposta de comunicació entre els humans, entre els grans i els més joves. D'aquesta manera, l'aprenentatge social comença i es desenvolupa amb l'omnivorisme que he dit abans. És a dir, no només el consum de plantes, sinó el consum d'altres tipus d'ingredients importants. I, per exemple, tenim molts exemples d'estudis que s'han fet amb australopitecs que, a través del tipus de les restes trobades d'elements traça i dels components de nitrogen de les dents, podem saber si freqüentaven més la sabana o freqüentaven més els boscos. Els elements del carbó pesant del C4 estan més a les sabanes i els menys pesants estan als boscos. Calculant després la hidroxipatita de les dents, podem saber si freqüentaven més un ambient que un altre. Per tant, tots aquests elements que estic explicant configuren. El foc és un multielement perquè permet, entre altres coses, com sabeu, poder menjar amb tranquil·litat perquè evites els depredadors de nit. Això és molt important. Perquè poder menjar amb tranquil·litat incrementa la sociabilitat. El foc permet la conservació d'aliments. És a dir, un aliment que se't faria malbé el pots fumar i el pots conservar. El foc, per tant, permet, a més del diàleg intergeneracional, la cocció d'aliments tòxics com són els bulbs, que molts d'ells no són comestibles, sinó són sotmesos a una temperatura alta. Per tant, veieu que es van incorporant tots els tipus de consums, els aeris, els superaeris, els vegetals i els animals, i això forma part de la diversitat cultural i de la diversitat de les menges que nosaltres tenim, que hi ha en el planeta. No? Això és per exemple, per posar-vos un exemple,
un australopitec, una família d'australopitec de fa uns 3 milions d'anys, amb un metre i pico d'alçada, doncs a 1.000 calories en tenia suficient. Una família actual que doncs de 1,60 m, de mitjana, 1,65 m, necessitaria ara mínim 1.800 quilocalories o 3.000 si té una acció de treball i de funcionament. Fixeu-vos que també s'incrementa molt el número de calories que pot haver-hi entre un homínid adaptat fa 3 milions d'anys a un homínid actual. Bé, tot això ens està donant tota una sèrie d'elements importantíssims, això aquí sí que penso que és interessant, i ara amb el Ferran Adrià estem intentant, ell està fent un llibre sobre la història de la cuina, d'intentar entendre la història de la cuina no només com un factor mecànic d'ingesta de nutrients, sinó com un factor d'organització social i d'humanització. És a dir, com la correlació entre llenguatge, per exemple, eines, foc, grups socials oberts i interaccions amb l'entorn permeten construir i reproduir tot aquest procés evolutiu. I això és el que es volia dir. Ara podem discutir. Pots parlar un moment si vostè d'això? Senta't. I després podem discutir. Bona tarda. Jo simplement comentaré, aprofitaré la invitació del Museu d'Arqueologia. Va coincidir que quan s'inaugurava, una mica abans d'inaugurar-se aquesta exposició del geni culinari, amb el professor del Carbonell, feia poc que havíem tret aquest llibre que es diu Paleoreceptes i que el podeu trobar en català, en castellà, en anglès, en francès i en alemany. Ara està. Va ser un encàrrec que ens van fer. Ara, vale. Va ser les paleoreceptes, va ser un encàrrec que ens van fer. El que ens van proposar és que a partir del que coneixem que es menjava el paleolític, proposéssim receptes amb ingredients que ja s'utilitzaven en aquella època, que poguéssim trobar a l'actualitat i que fos una manera d'apropar-nos a la prehistòria. Com heu vist, el coneixement sobre el que es menjava al paleolític, ja ho ha explicat molt bé el professor Carbonell, ja hi ha moltes investigacions en curs, hi ha moltes disciplines que s'apliquen i sabem bastant bé quins eren els aliments que ingerien. Llavors, a partir d'aquest repertori d'aliments que tenim evidències científiques que es consumien, ja era una qüestió de posar l'imaginació perquè evidentment no tenim cap document ni la manera de menjar aquella època era com a l'actualitat i no s'entén el concepte de recepta com estem acostumats avui dia. Llavors vam intentar doncs, combinar aquests aliments amb una àmplia varietat, des de proposant receptes diguéssim més lleugeres a d'altres de més contundents. I la idea és que fos també un divertiment i que a partir doncs, de la cuina també et comuniquessis, treballessis en equip, anessis a la muntanya o a la cuina de casa teva participessis de tot aquest coneixement. Al principi del llibre hi ha una introducció que bàsicament recull una mica el que us ha explicat ell, és fer una mica de petita història de com ha estat l'alimentació homínida, amb quines eines ens apropem a estudiar-los, els passos importants que s'han fet, els tipus de cocció que s'han utilitzat, i tot d'una manera molt didàctica. I després hi ha el que són pròpiament cada recepta ocupa dues pàgines del llibre, llavors veieu que hi ha unes fotografies molt boniques que ha fet una fotògrafa professional, la Maria Ángeles Torres, que bueno, inciten molt doncs, almenys o a la lectura o a que tinguis ganes de conèixer de què va aquest plat. Cada recepta proposa dues maneres d'elaboració.
la que hemos concebut inicialmente nosotros, que es el estilo paleo, que es seguint los pasos que haría un homínid de aquella época, doncs com sortiria a procurar-se tots els ingredients al seu entorn més immediat, com faria el foc en cada ocasió, com combinaria aquells aliments, o sigui, seguint l'estil paleolític. I llavors ja han hagut uns cuiners professionals d'un restaurant de l'Empordà, el Rico Pont i la Diana Novell, que han fet la preparació actual, perquè la puguem fer a la cuina de casa nostra. I després es complementa, a part del detall dels ingredients, pràcticament totes les receptes tenen un apartat que es diu "Sabies què?" I aquí expliquem alguna curiositat relacionada amb algun dels ingredients que s'utilitzen, o expliquem, ens referim a algun jaciment on s'han trobat evidències de que es menjava tal cosa o d'algun tipus de curiós de fer foc, segons ja basat en casos concrets de jaciments que s'han estudiat, que tenim documentats i que ajudaven a entendre una mica el perquè d'aquesta recepta. A banda doncs, de tota aquesta informació que hi ha recollida, també hem comptat molt doncs, amb ajut de companys de l'IPES, de l'Institut Català de Paleoecologia Humana i Evolució Social, que treballem tots dos, i ells, quan ens faltava algun ingredient o algun lloc o alguna anècdota, doncs, també ens han ajudat molt a preparar aquest llibre. I bueno, la idea és una mica després, diguéssim, d'aquesta explicació, diguéssim, més teòrica però basada en evidències empíriques, doncs que ho puguem posar tots una mica a la pràctica, segons el que menjaven en aquells moments. I ara, bueno, si voleu fer preguntes o comentaris. Manel, aquí. Ah, micro, clar. Ok, si no en sortirà. Sí. Hola, bona tarda, per senyor Carbonell. Donat que ara estem utilitzant eines digital, a l'era digital, quina creu vostè que pot ser l'evolució del cervell humà cap al futur? Més capacitat, més connexions cerebrals? Bé, fixeu-se que també, clar, efectivament, estem, com tu estàs dient, estem canviant les eines amb les quals interaccionem entre nosaltres, però també que interaccionem amb l'entorn. Això, òbviament, això produirà canvis molt importants. No només canvis en el metabolisme del cervell, sinó canvis en com el cervell organitza la nostra forma de sobreviure. És a dir, la selecció natural canviarà la forma d'actuar sobre nosaltres i per descomptat també sobre la selecció col·lectiva i la selecció individual. Com actuarà? Bé, de fet encara ho desconeixem, perquè tenim molt poc temps de revolució científico-tècnica. Per tant, no tenim ni estudis, ni tenim un control experimental de com això directament podrà influir. El que podem dir és que efectivament, això ho sabem del passat, cada vegada que hi ha hagut una modificació instrumental en el nostre entorn, les coses han canviat en la nostra anatomia i han canviat en la nostra forma d'organització. I probablement els sistemes digitals, els sistemes de memòria, els sistemes d'estructura de la pròpia consciència es pot arribar a reproduir i l'ús menys freqüent dels materials com a sistemes d'acumulació poden generar, jo estic convençut, canvis importants, jo diria canvis inconmensurables que fins ara no hem pogut seguir. Però ens farà falta una sèrie històrica per poder establir quin tipus de canvis poden ser. Sí, bona tarda. Quan està parlant de caçadors-recol·lectors, es refereix només a ambient terrestre? És a dir, els pescadors van ser després, abans, o... Sí, que no conec. Molt bé. Precisament ho he deixat perquè suposo que has de sortir les preguntes.
que efectivament no he tocat molt la pesca i no ho he fet perquè sabia que sortiria, això sempre surt a les discussions. En realitat, la pesca sistemàtica és bastant moderna. Així és com la cacera i la recol·lecció tenim terrestre, la tenim documentada contínuament. La pesca la tenim molt poc documentada al Plistocè inferior, molt poc, hi ha algun jaciment a Àfrica que s'ha documentat, molt poc en el Paleolític mitjà, neandertals o pre-neandertals, i sí que la tenim ja més documentada, sobretot la pesca fluvial, ja en el Paleolític superior, tant els hams per pescar, que són tecnologies, com també, ara per això aprofito per parlar-ne, com l'art, les representacions pictòriques, on surten ja aquest tipus d'organismes que són la pesca. Tampoc he parlat del consum dels ous, el consum, això és un consum històric de la caça i la recol·lecció. Per exemple, posar, i això ho he fet jo moltes vegades a Àfrica, i menjar termites, això és una pesca o és una forma de recol·lecció. Jo sempre dic pescar, quan vols pescar les termites en el termiter, doncs això és una funció que, més que la recol·lecció, que la recol·lecció significa una cosa externa, això és com una pesca, i per això prefereixo que... Però esclar, si parlem de pesca hem de parlar només d'animals o de tipus fluvials i que viuen en un ambient o marí o fluvial, i això és molt més tardà. Això ho dic perquè en les sèries històriques és una cosa bastant recent. Parlo de dos fenòmens. Un fenomen és l'emergència, que és dir, quan una cosa es troba i es fa, i una altra cosa és la socialització. És important, que deia abans, la tradició. És a dir, quan hi ha tradició vol dir que hi ha sistematització, si no, la tradició no emergeix. Per tant, la pesca té una tradició en l'homo sapiens com a socialització. Abans de l'homo sapiens, que sabem, no hi ha socialització de la pesca. És a dir, poden ser coses molt puntuals, però no forma part de l'explicació dels caçadors-recol·lectors i de la seva adaptació. Jo voldria fer una pregunta que entra una mica dintre el món del subjectiu, que és el tema del sabó, si tu creus que hi havia una recerca a les coses més saboroses, i una mica em recorda una mica una afirmació que va fer el Toni Massanés a la conferència que va fer, que ell diu que sort que hi ha coses que ens agraden i que no ens agraden i que això ens va facilitar la supervivència. Per tant, no sé què en penses de tot això i si realment hi havia una recerca, un refinament per buscar allò que més agradava. Sí, això que has dit tu és una cosa òbvia en el nostre sistema nerviós i neurològic. Tots sabem, tot el sistema de receptors, de neurotransmissors, el que ens permet, que són res més que la translació dels sentits, els sentits actuen com a mecanismes de contrastació, sentits que et donen, que afavoreixen, que parlem, per cert, també podem parlar ara, que afavoreixen el consum de fruites que han fermentat, com passa, això ho he vist amb animals, o passava ja als boscos africans, que l'eufòria, el seu euforitzant, fa que hi haguin relacions diferents entre els humans que si no estàs euforitzat. Llavors, la búsqueda de l'euforització, que són moments, no és contínua, aquest estat tu no el pots mantenir tota la vida, però pots mantenir un temps suficient perquè això ajudi a canviar les relacions entre les persones, el sexe, tots els aprens, l'alimentació també, això per fet és un fet important. I per tant, la recerca d'aliments, parlem d'aliments que tots consumim, per exemple, la mel. La mel, amb els... a Tanzània, amb els homes del bosc, o a Sud-àfrica, tots la mel és una de les coses que busquen. Clar, cada dia no tenen mel, però cada cicle curt, si tenen mel, doncs la mel representa no només una forma de consum i una forma de repartir els sucres
de la mel i de tenir energia complementària a la que tenen amb la cacera i en la recol·lecció, sinó que per recollir la mel has de sortir a buscar, has de generar una relació diferent a la que tens si no vas a buscar mel, perquè no és el mateix buscar mel que caçar. I això contribueix a aquesta panòplia de relacions. Efectivament, jo estic convençut que la selecció natural actua a favor, òbviament, i la cultural, de les coses que ens agraden. Per què? Quan t'agrada una cosa estàs motivat, és una cosa òbvia, i si no t'agrada una cosa no estàs motivat. I clar, la motivació permet moltes vegades el plus d'energia que fa falta per sobreviure en un ambient hostil. I probablement per això s'ha seleccionat el sabor, les coses saboroses. No? Curiosament, tan lligades als sucres de tota la vida, com també després doncs, dedicat als productes làctics, com hem estat capaços de sintetitzar-se doncs, de forma modernament. Vull dir que, curiosament, són els aliments que donen energia i que no són consumits de forma freqüent. No sempre pots consumir els aliments saborosos, això ho sabem tots. Cada dia et pot agradar més o menys, però aliments saborosos no en consumim cada dia. Consumim aliments doncs, amb més midó, amb més d'això, però són part del sistema energètic que ens dona l'energia per poder tirar endavant. Llavors, el consum normal doncs, és que són els carbohidrats i són les coses que les proteïnes animals necessàries per poder tirar endavant, efectivament. Una pregunta només, que jo crec que una mica la imatge que s'ha generat del paleolític és d'un home consumidor, molt consumidor de carn, perquè sempre tens la imatge de la que serà dels grans mamífers, elefes, etc. Però el percentatge real d'ingesta, això deu de ser difícil de saber, perquè sí. Clar, tu ho has dit, podien ser insectívors, sí. Podien menjar vegetals, baies, etc. No? Mira, això que dius tu, hi ha coses que són molt interessants perquè són estacionals i per latituds. Posarem un exemple. Jo vaig tenir l'ocasió d'estar a l'excavació dels meus col·legues russos i ucranians del cantó de Mezmenskaya, de cabanyes fetes amb carcasses de mamut. Doncs en aquest cas, ells, això és com ells treballen, la teoria seva, aquests mamuts es moren perquè la neu es fa profunda, per tant no poden caminar i es moren congelats. El que fan ells és seguir instal·lar el campament. Doncs si tens un mamut mort, doncs tens tonelades de menjar, tens dos o tres. Tal. Clar, aquesta gent, estacionalment, quan arriba, si no han guardat de la primavera, i si la primavera no ha sigut bona o de l'estiu, només mengen carn. No. Ho han estocat, és a dir, has pogut estocar fruites del bosc, o aquesta gent segurament tindran estacionalment una ingesta de 100% carn, grassa del mamut, d'això, moll de l'os, sang, descongelada, tot el que puguin. Per tant, segurament passaran durant molt temps, això és un exemple, però en les condicions d'un clima temperat o d'un clima tropical, subtropical, està clar que la majoria d'ingesta és dels omnívors és vegetal. Moltes vegades les tres quartes parts o més. Per tant, és una combinació que depèn de la latitud, de l'estacionalitat i de la cultura. És que devien anar a buscar el més fàcil també de menjar, no? Què? No complicar-se massa la vida a buscar menjar, no? El més fàcil, perquè avui en dia no podies anar a qualsevol camp de llei a agafar les fruites pel teu mateix. Sí, abans sí, abans podies anar lliurement, ara es pot fer això. Clar. Ara tens de pagar-la. No, clar, tens raó. I una altra cosa... Pensa que abans també, abans no l'havies de pagar, però si tu anaves a menjar-te una fruita i hi havia un depredador baix perquè rondava o caçava, era molt arriscat. Llavors, clar, aquesta gent sí que estaven estressats. I sobre la pesca, em sembla que fa efecte que, depèn de la zona que estaven, si ells observaven els animals que pescaven, per exemple, un os o una cosa més, diuen, no, aquest si s'ho menja això de dins del riu, doncs intentarem nosaltres fer el mateix, agafar-lo. Sí. Perquè si no tenen riu a la vora, de pescar res. Ni tenen o que no estan acostumats al mar, que molts de vegades tenien por de ficar-se dins de l'aigua molts.
depèn del lloc, no? I a part també hi ha llocs que la ingesta de carn la tenen molt difícil també, eh? Perquè no veuen la carn amb molt de temps, i van que els agradi, eh? Sí, de fet, fixa't que la ingesta de carn és molt freqüent en el paleolític, però ja no ho és en el neolític, en què no hem parlat, perquè parlaven del paleolític, però bé, hi ha moltes cultures, fins i tot la nostra. La nostra cultura de fa 100 anys eren les farinetes, o de 150 anys. La gent no menjava carn, se menjava poquíssima. La carn era un aliment extraordinari, era una cosa extraordinària. El porc es matava una vegada a l'any. Estic parlant de costums que hem vist nosaltres encara, no? No estem parlant d'altres cultures ni altres. Per tant, l'alimentació ha canviat moltíssim. De fet, totes les malalties que tenim ara estan relacionades amb una menja, que és una menja a la qual el nostre cos no està adaptat, i per selecció natural doncs, estem patint patologies per falta d'una nova adaptació. Sí. Hi ha una de les preguntes que m'he fet moltes vegades és quan hem començat a incorporar la nostra alimentació als fongs, allò tenia de ser un joc d'escacs, allò ara me la jugo i d'això una quantitat de gent que la deuria palmar, sí, amb l'assumpte dels fongs o d'altres vegetals. Però fixa't que deia el company que normalment hem après per observació del nostre context. Veiem, els bolets no és pas així, però funciona. Sí, sí. Tu saps, els fongs que no són menjats per ningú, tu hi vas més alerta. No vol dir que sigui dolent, però tu vas més alerta. L'observació dels animals que es mengen els fongs, hi ha molts animals que es mengen els fongs, molts vertebrats, de tot tipus, fa que si aquest animal no col·lapsa o tal, tu pots anar per experimentació, per assaig-error, anar a analitzar. Això no vol dir que funcioni sempre, però bé, en general sol funcionar. Però esclar, tots sabem que la ingesta de fongs, els agaricals, no? Que tenen una quantitat de cadmi, o això, que et fots una quantitat de minerals pesats i de coses, el cos que et matxaca. No és molt bo menjar fongs. Això ho sap tothom. Menjar fongs és un hàbit i tal, però s'ha de procurar menjar-ne molt poc, perquè és totalment contraindicat per un organisme sa. L'acumulació de metalls o de minerals pesants i tot això. Però bé, en tot cas és com tot això. No? Vull dir que jo estic convençut que fongs n'hem menjat sempre. En els llocs temperats i llocs que el fong ha set provat, no perquè els animals que són omnívors els mengen. Sí, sí. Aquesta conducta imitativa és un tema d'instinte o d'intel·ligència? Molt bé, molt bona pregunta. Jo penso que, com sempre, això no sabem, això és una cosa que s'investiga sempre, però ningú no comem, jo no crec que hi hagi formes de tenir d'una explicació de quin percentatge, això que sempre diem, un percentatge és instint, un percentatge és intel·ligència. Està clar que és una forma combinada, com l'intuïció. L'intuïció és una forma combinada del coneixement adquirit i de les capacitats com tu relaciones el coneixement adquirit amb la teva creativitat. Clar, això són percentatges que no es donen igual en tots els individus ni segurament es donen igual en totes les espècies, però està clar que en el ser humà l'imitació té un component d'intel·ligència operativa, és a dir, de l'ús de la informació per aplicar-se-la a ell. I amb l'alimentació, per exemple, i en el foc, les preguntes que sempre tothom s'ha dit, oi, i el foc com van aprendre a fer foc? Bé, primer el foc has d'observar-lo, està a la naturalesa, però tots els animals se'n van del foc. Hi ha molt pocs animals, quan veuen fum i foc, la gent, tothom marxa. O sigui, no hi ha ningú que s'acosti i vagi. I en canvi, doncs, suposo que els primers homínids, fa un milió d'anys, els de Bonder a Sud-àfrica, doncs no, va haver-hi un espècimen que va dir, i el foc, doncs va. Va costar el foc, va saber conservar-lo i va fer foc. I va veure que el foc es podia controlar com altres coses i que era una qüestió d'assaig i error. Segurament aquest o aquesta que va ser capaç de fer-ho, o sigui, que va ser
o la persona que va trencar les normes d'això que hi havia entorn d'això va ser capaç de traspassar-ho socialment i això es va anar socialitzant. Però penseu una cosa, el foc el tenim documentat com a element incorporat domèstic fa un milió d'anys, però fins a 400.000 anys no tots tenen foc, o sigui que tarda mig milió socialitzar-se a l'ús del foc, mentre que el telèfon mòbil sempre ho explico, tarda 30 anys. L'acceleració històrica és impressionant. Sí, precisament la pregunta era amb això que has acabat dient de l'acceleració històrica. És clar, tu has parlat de que 6 milions, 3 milions d'evolució per el, diguéssim, passar de fulles i recol·lecció i adaptar aquest cos. Clar, també has fet un comentari, per exemple, de tot el problema dels làctics. És a partir del 10.000 o el 7.000 amb la revolució neolítica, encara hi ha gent que s'està parlant, surten articles als diaris dient que, doncs, clar, llavors, totes aquestes, diguéssim, modificacions o evolucions, de quina manera, és a dir, estem deixant escrit o doncs algun tipus de... per poder fer aquest seguiment o no? Saps què vull dir? Clar, si hem observat també una acceleració amb l'evolució. O... Veiem, esclar, en la mesura que tu, per exemple, la tecnologia, que és exponencial, el seu ús i socialització, és el que ha accelerat la història. No l'accelera més, la gent es pensa que no. Si tinguéssim una tecnologia de fa 30.000 anys, això no estaria accelerat, perquè no pots accelerar. Perquè com acceleres la història? Doncs l'acceleres movent-te. Si no tens un cotxe per anar ràpid, un avió, no pots establir contactes que no siguin en un espai determinat. Clar, quan trenques la idea d'espai, això ja s'accelera. Si tu ara amb un telèfon pots comunicar-te a 40.000 quilòmetres, 30.000 i tal, amb molta facilitat, ja generes unes interaccions. Tota la tecnologia accelera i incrementa la sociabilitat humana i fa que tot això es converteixi en una espècie de cervell, això ho deia el Tallard de Chardin, de cervell col·lectiu. O sigui, tot, estem creant tantes trames de comunicació per carreteres, per trens, per vies marítimes, per línies i passos d'avions, per satèl·lits, per telèfons, que tot això està generant una acceleració de l'humanització. En la mesura que ens apartem del nostre entorn natural, ens fem humans, que a vegades som més humans, perquè no hi ha cap animal que s'humanitzi, no en coneixem cap, no hi ha cap animal al cantó que tingui una velocitat d'humanització com la que estem tinguent. Ara bé, amb uns cervells que encara no ho són, que hi ha contradiccions molt importants entre una tecnologia que incrementa la sociabilitat i una estructura animal que no fa que la sociabilitat sigui equitativa i sigui un diagnòstic de tots. No sé si és que dos o tres segles enrere la gent coneixia millor la natura, que ara molta tecnologia i no coneixen, per exemple, totes les locucions d'herbes, herbes curatives, coses així, ho coneixia molt abans la gent, molta, més quantitat de gent. Ara avui en dia la tecnologia no coneixen res. Li s'haurien de una pastilla o que sigui i no sap com no, està fet. Tot jo això. Coneixo els laboratoris que treballen les plantes naturals i en saben molt més, però molt més. Si veiessis els laboratoris que treballen a l'Amazones, hi he estat, els científics en saben molt més de plantes naturals que els indígenes, ja, clar, perquè els indígenes els han explicat. No, clar, però el conjunt no. Però això que estic dient jo, ja t'estic explicant això que t'estic dient, és un tema de socialitat, però no de coneixement. Hi ha més coneixement ara en un segon que en tota la història de la humanitat. Això sí que ho sabem. És a dir, el número, qualsevol laboratori d'aquests que estudien les plantes medicinals ara té més coneixement que totes les cultures han tingut de això. Per què? Perquè ho han fet com a estructura científica. Ara, estic d'acord amb tu, aquest coneixement no està socialitzat. La qüestió és aquesta. Però no que no hi hagi coneixement, o no que no ens humanitzem. El problema és la socialització del coneixement, que això sempre ho explico, perquè la gent confon les coses. No, és la socialització del coneixement. Com amb els transgènics, com amb tot, el problema no és el transgènic ha estat evolucionant i s'ha estat hibridant des de Mesopotàmia, el problema és el control que es té d'aquest aliment que no es pot reproduir per ell mateix. Enteneu?
Tot això s'ha d'explicar molt bé a tothom, perquè llavors si no que ens fotem un lío tots, no? Com per si sempre explico que jo quan estudiava que s'ha de distingir molt bé què és l'ecologia i què és l'ecologisme. Hi ha una ecologia ecologista, hi ha un ecologisme polític, hi ha... Tot això s'ha d'explicar molt bé. La raó ve realment del que pot beneficiar socialment. El que no pot beneficiar socialment, jo sempre ho he dit, a la llarga no té raó. Bé, penso que ja... Quina hora és? Anem bé, no? Ha estat un plaer estar amb vosaltres i escolta, fins una altra. Diu que més val breu i interessant que no llarg i pesat. Moltes gràcies, bona nit.